Bon vespre a tothom. Bon vespre a tothom. Primer que res, donar-vos les gràcies per ser aquí a la plaça, pel vostre suport en un tard de vespre tan peculiar com el d'avui. Seguidament passarem a llegir-vos el manifest Units contra la repressió. Mare meva. Avui tornem a viure un divendres negre. Altre cop, els nostres representants polítics, homes i dones íntegres, honrats, pacífics i de profundes conviccions democràtiques, han estat empresonats. L'onada repressiva contra els catalans i les catalanes és majúscula i el govern espanyol està disposat a tot, fins i tot a vulnerar els drets civils, polítics i humans més bàsics per tal d'erradicar qualsevol signe de dignitat del poble català. El govern de Mariano Rajoy i el bloc del 155, conjurats amb el poder judicial i policial de l'Estat, intenten esclafar la voluntat de la sobirania popular empresonant injustament els nostres legítims representants polítics, tots ells gent de pau. Davant d'aquesta nova injustícia, d'aquesta ignomínia, d'aquest acte d'autoritarisme intransigent que ens recorda de manera inevitable a les èpoques més fosques de l'Espanya del segle XX, els catalans no callarem. Continuarem defensant les nostres idees polítiques perquè aquestes no tenen barrots que les facin callar. Avui, un cop més, ho volem dir molt alt i clar. Sempre estarem al costat d'aquells representants que defensen la voluntat del poble, del mandat de l'1 d'octubre, de les eleccions imposades del 21 de desembre. I és precisament això el que els fa por. Vosaltres els feu por. Un poble tossudament alçat que només vol decidir democràticament i lliurement quin ha de ser el seu futur. I l'Estat, en lloc d'actuar com una democràcia madura, en el diàleg i l'acord, que són el motor de la cohesió de la societat, han decidit oferir cops de porra, menyspreu, humillació, amenaces i, finalment, presó. Una causa general contra l'independentisme, una cacera de bruixes, ferotge, salvatge, sense mesura. Potser ingenuament es pensem que manllevant-nos a Jordi Pujol, a Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Quim Forn, Oriol Junqueras, i a Romeva, al Turull, al Rull, a la Forcadell i a la Bassa, tindrem por. Doncs no. Inquisidors i botxins, us mirem als ulls i us diem que no ens vencereu, que no podreu empresonar les nostres idees. Contra la dictadura del 155 trobareu un poble compromès i ferm, perquè la nostra lluita és la lluita dels homes i les dones lliures i justes, que volen ser tractats com a ciutadans i no com a súbdits. Demanem i exigim la restitució de les nostres institucions, de la llibertat dels presos polítics, del retorn dels exiliats i el respecte del poble de Catalunya. I des dels ajuntaments, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, servidors públics que estem al costat dia rere dia del nostre poble, farem sempre costat als nostres representants polítics, perquè la millor manera de servir els nostres conciutadans és servir a la causa més justa que hi pot haver, la llibertat i el ple exercici de la democràcia. Som un sol poble, democràtic, pacífic i alhora ferm i compromès amb el respecte dels drets i les llibertats. Visca Catalunya lliure! Come on!
En primer lloc, gràcies al casal Despertaferro per l'equip de so. Moltes, moltes gràcies. Continuem. Avui tornem a sortir al carrer per demostrar que estem en contra dels atacs d'un estat opressor que vulnera sistemàticament i de forma despòtica els drets del poble. Entenem que el que ha passat avui és propi d'un aparell dictatorial en què no existeix cap separació de poders. A més, amb aquestes citacions, el que es pretén una vegada més és sotmetre el poble de Catalunya a cops de repressió. Però l'1 d'octubre vam demostrar que estem preparades per defensar la llibertat i per exigir els nostres drets. No ens fan por. Aquell dia vam decidir com a poble ser i construir república, i això implica valentia i no fer cap pas enrere. Per això, avui també ens toca deixar clar que volem que es materialitzi la independència i que s'iniciï un procés constituent des de la base i que contempli la complexitat del país. Davant de cada embat ens cal una resposta contundent. Deixem-los clar que un poble unit és la millor eina per trencar amb les cadenes de la repressió. Ni 155, ni autonomisme. Obeir el mandat del poble no és cap delicte. Llibertat per als presos polítics. Seguim als carrers i seguim imparables. Que comenci la primavera i que creixin les llavors que van plantar la tardor. Visca la llibertat i visca la república! Visca Catalunya lliure! Sisplau, ara no marxeu, que els xiquets de Reus faran un pilar. Els carrers seran sempre nostres. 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 Thank you.